Hola, sóc la Conchi, treballo pels drets a les persones amb sordesa, a CAPS. Recentment hem creat la xarxa de dones amb sordesa, dir-vos que són dones autèntiques, divertides, creatives, però sobretot dir-vos que tenen moltes coses a dir i us recomano que l'escolteu. Després de molta lluita hem aconseguit grans coses, però hem de seguir lluitant. Les dones amb sordesa volem acabar amb el masclisme i amb el capacitisme i que es tinguin en compte les polítiques d'igualtat a totes les dones. Hola, sóc la Sònia. Soc una dona amb sordesa, però això no m'impedeix ser una professional. Em dedico pel meu compte a les assegurances i m'encanta. Ara sóc una dona lliure gràcies a ACAPS que m'han ajudat a creure en mi mateixa. I si jo he pogut, tu també pots. No renuncis als teus somnis. Bona tarda a tothom. Tinc sordesa i puc parlar. Soc una dona autònoma i lliure. Ho reivindico. Hola, sóc la Gemma. Soc sorda, soc sòcia de CAPS, soc capaç, estudio, soc lliure. Sé que puc arribar on jo vulgui. Soy capaz, estudio y soy libre. Y puedo llegar donde me lo proponga.